Bueno, estàs veient esport últimament o estàs molt liat? Si estic veient esport últimament, sí, el Barça, vaja, bàsicament, el Barça, sí. I clar, hi ha dies que no hi arribo, pel que sigui, no? Però perquè estem tocant, perquè tenim algun bolo, però sí, intento seguir. I què et sembla, de moment, el Barça, el joc del Barça? Doncs, bueno, ha sigut capaç del bo i de l'exquisit i després també del vulgar, no? Jo crec que coincideixo, crec, amb bastanta gent que ho està dient, no? Que ostres, quan juga l'Artur veus que el Barça pot ser una cosa i quan no juga diguéssim, no hi ha alternativa a l'estil Barça, saps? Dóna la impressió i em dona també la impressió, que potser m'equivoco, però que el Valverde no està molt convençut de l'Artur, perquè si no el faria servir més. Després també els dies que no va ser-hi el Messi, el Barça va jugar de faula, va jugar molt a la pressió, estaven molt concentrats tots i bueno, va donar la impressió aquesta que saps allà la por que ens fa sempre a tots els culers, no? Quan marxi el Messi, doncs quan marxi el Messi la resposta és mantenir l'estil, no? Creure més, doblement apostar per l'estil, no? I jo crec que és un tipus d'estil, el que ha tingut el Barça, aquell amb el que s'ha caracteritzat el Barça, que reclama, exigeix dels dirigents i dels entrenadors i de tothom una implicació més gran que la de defensar qualsevol altre estil, saps? Per què? Doncs perquè és un estil més arriscat, tothom ha d'estar molt més convençut i tothom se l'ha de creure i l'ha de viure molt intensament. Llavors, doncs, jo crec que gairebé només el podran defensar els adoctrinats d'alguna manera, no? I aquesta és la impressió que tinc, però vaja. I Valverde és un d'aquests adoctrinats o creus que... Jo crec que no ho és tant. Al principi va donar la impressió que sí, però després jo crec que, bueno, potser és símptoma d'intel·ligència, que tingui no només que tingui dubtes, sinó que vulgui apostar per coses diferents. El que passa que jo crec que això és desconèixer una mica la graderia. Jo crec que ho explica molt bé la cronologia dels anys 80. Als anys 80 el Barça, sota la mà, diguéssim, de Núñez, va ser molt capriciós i segons l'estrella que tenia, doncs apostava per un model de joc, no? Vam intentar jugar a futbol alemany amb el Ludo Lattek i el Schuster, a futbol anglès amb el Lineker i el Hughes, a Argentí amb el Maradona, i el Barça va fer zàping durant tots els anys 80, fins que els jugadors, segurament ja farts no només de com els tractava el Núñez, sinó que farts d'aquesta esquizofrènia, doncs es van adaptar a una figura carismàtica que va ser la del Johan, es va apostar per un estil que va calmar bastant la graderia, i la graderia, vulguis que no, on notes el que li agrada i el que no, és quan el primer equip del Barça no obté resultats, però juga d'una manera. És a dir, quan l'equip no convenç per resultats, però i per tant està perdent partits o empatant partits a casa, però el públic no es fot nerviós, és perquè tenim la pilota tota l'estona i llavors no et pots queixar tant, segurament, vull dir, són interpretacions, vull dir, no. I en canvi jugar malament amb l'estil del Venables, per exemple, era insuportable, perquè estaves perseguint el teu rival per tot arreu, o jugar malament amb l'estil del Lattek també era terrible. Per què? Doncs perquè físicament no estaves preparat i saps? Vull dir que no sé. Parlaves de l'adoctrinament. Sí, però jo crec que té molt a veure amb la mentalitat catalana o amb la imatge que tenim els culers de nosaltres mateixos. Tenim un estadi que, com deia el Menotti, és una catedral, és un estadi gegant, i tenim grans estrelles, tenim una bitlletera, diguéssim, important, un talonari important, podem fitxar grans... Fins ara s'han pogut fitxar els millors jugadors de cada generació, si fa o no fa. I llavors aquesta posició predominant, aquesta voluntat, aquesta ambició total, s'ha de correspondre amb un estil de joc, o s'ha de correspondre amb una manera de jugar, segurament, no? O amb un domini. Això és el que deia el Menotti. Ell tenia elaborada aquesta teoria, no? Que si tu estàs no sé, al Liceu, doncs vols que vinguin a tocar les primeres figures mundials i reclames un nivell, no? Per tant, nosaltres no podem jugar de segons quina manera. O aquesta és la idea que tenim. I qui va quallar més, qui va trobar la manera de jugar amb la que el culer se sentia orgullós
i podia acceptar fins i tot perdre d'aquesta manera, però perdies en el resultat, però en el joc dominaves, i llavors això dius, ostres, almenys veig que la toca 5 vegades al Laudrup, tu, encara que perdis, saps? O que la toca 10 vegades al Ronaldinho, encara que perdis, però bueno, veus un detall del Deco que flipes, no? I jo crec que té molt a veure amb això, no? Et deies això de l'adoctrinament i ho volia centrar, perquè potser molta gent no sap que David Caravent, a part de ser un cantant d'èxit amb el grup Mishima, ha mamat de la mamella Cruyff. Bueno, sí, Per què un cantant hi entén tant de futbol? Hi ha una explicació. Bueno, aviam, sí que he tingut el privilegi de veure molts partits amb el Johan i amb el Jordi i amb l'ambient futbolero que hi havia i amb mon pare i tota la colla, doncs però vaja, vull dir que de corifistes n'hi ha molts, és a dir, que no em sento més corifista que tots els altres que hi ha, vull dir que no. Com és veure un partit amb Cruyff? Home, doncs és com parlar de qualsevol aspecte de la vida amb una persona que té una visió original, més incisiva que tu, més profunda i que a més la manifesta sense cap mena de parafernàlies, no? Sinó que de la manera més espontània i real possible, no? Te n'adones que, hosti, que aquesta persona està veient la realitat des d'un punt de vista privilegiat, que tu no... Saps? És una mica... Estàs veient un partit de futbol avorrit, que realment les coses no tenen sentit, hi ha com una disputa permanent de la pilota, i llavors de sobte un tio fa una passada que dius, hosti, com ha vist aquest espai, o com ha vist que es desmarcava aquell altre? Doncs perquè té una visió millor que la teva de les coses. Doncs així era el Cruyff, i així és la gent que és bona, no? que en sap del que parla, no? Ara venia escoltant RAC1 i precisament potser el futbolista europeu que diuen que serà, no sé si el millor del futur, però sí el que s'adequaria més a l'estil Barça, que és De Jong, acaben de dir que pràcticament ho té tancat amb el Paris Saint-Germain. Creus que era una peça important perquè el Barça tingués assegurat el futur de l'estil durant els pròxims 10 anys? Jo crec que no, l'estil és una idea, és una idea del joc, i aquesta idea del joc segur que evolucionarà i segur que s'adaptarà als jugadors que anem tenint, i el que passa que el bo que teníem fins fa poc és que en aquest estil hi creia des de l'entrenador del primer equip del Barça fins a l'entrenador dels benjamins, no? I llavors doncs els benjamins es formaven ja amb aquesta idea i amb aquest joc i amb un compromís així, i a més doncs els que buscaven jugadors els buscaven d'aquesta manera, de manera que tenies moltes alternatives. De jugadors meravellosos n'hi ha hagut durant, mentre, abans i després de que aquest estil s'hagi anat consolidant al Barça, i de jugadors que el Modric mateix hauria pogut ser un migcampista del Barça extraordinari, no? O tants d'altres, i jo crec que no és una cosa greu mentre nosaltres sabem el que juguem, no? Va, acabem parlant de música, perquè si no al final no acabarem mai parlant de música vinculada amb l'esport, si no tindria cap sentit fer tampoc això. I ho venia pensant mentre estava una mica per aquí, li preguntaré això. Dels himnes esportius que hagis pogut sentir, quin és el que més t'agrada? Farem 2 preguntes per això. Quin és el que més t'agrada i quin és el que està millor treballat musicalment, que no vol dir el mateix? Però himnes, què vols dir, de clubs o cançons aquestes des de We Are The Champions fins al You'll Never Walk Alone? Un himne esportiu del que tu creguis i diguis, hòstia, aquest m'encanta. No m'agrada gairebé cap, en realitat, no m'agrada gairebé cap. El que passa que sí que crec que compleixen la funció molts d'ells, no? Però jo crec que dintre de la lletra del You'll Never Walk Alone, per exemple, hi ha un component interessant, molt xulo, que crec que explica molt bé quina és una manera intel·ligent de fer èpica, que és a partir de la desgràcia. És a dir, jo crec que una cançó, qualsevol text en realitat, però com una cançó que vol celebrar una gran bellesa o una gran força o una gran victòria, ha d'incloure, diguéssim, la negació d'això, l'envers d'això, no? O el revers d'això, el fang de la rosa, no? La negror de la llum,
diguéssim, la derrota prèvia a arribar a la victòria, no? I llavors, quan en un discurs i són les dues coses, veus l'alçada de la cosa aconseguida, no? De la cosa reeixida. I a You'll Never Walk Alone ho tens, això, no? Caminarem tu per la foscor, per la, saps? Per l'infern de la segona divisió, no? O per exemple l'eslògan aquell collonut de l'Espanyol, no? Som una minoria meravellosa, no sé què, la meravellosa. Aquí hi ha la tensió i l'escala que et porta fins a un altre lloc, mentre que en cançons com el We Are the Champions o en el gest aquell estúpid, trobo jo, del Griezmann, que l'ha tret del Fortnite, no, diuen? Sí. Doncs això trobo xorra i bueno, després et diuen que el We Are the Champions en realitat és un himne gay que va fer de manera cunyona el Freddie Mercury. Llavors aquí hi ha la intel·ligència de la jugada, però clar, tal com el toquem nosaltres o com se celebra, que normalment és quan... L'himne dels campions. L'himne dels campions jo ho trobo bobo, com diria. Ho trobo una ximbronia. I el més ben treballat? Musicalment parlant? Hosti, aquí jo crec, com que els escoltes en aquelles condicions, els escoltes aquestes cançons diguéssim, amb una massa que les canta, realment poques coses podria dir, diguéssim. Precisament la melodia del You'll Never Walk Alone és gairebé no té res a veure amb un càntic, vull dir que de bones a primeres tu l'escoltes i dius, hosti, això és difícil de cantar, però bueno, són aquesta mena de casualitats o d'atzars de la vida que fan que una cançó aparentment no preparada per ser corejada per milers d'aficionats ho acabi sent, no? I això és lo xulo. I l'himne del Barça, com a himne? El trobo acollonant. De fet, s'ha cantat a capella en partits importants i queda bé. I la lletra és meravellosa, és de les coses que podem estar més orgullosos. Crec que reuneix molt l'esperit del club, no? Que és el Tant se val d'on venim, em sembla que és una meravellosa manera de convertir el que podria ser una identificació nacional, racial, religiosa, tribal, en una reivindicació de que estàs aquí defensant una idea, no? Una elaboració, no és allò d'on venim, sinó on anem, no? I llavors doncs, és una manera d'entendre la identitat, jo crec, molt interessant i molt moderna en realitat, no? O sigui que jo trobo que és un himne fantàstic, sí.